aquesta màquina. Tallo les fustes. Diu, ostres, diu, a mi m'agrada molt això. I un dia van sortir els bastoners també, que estaven aquí, a aquest poble, perquè feien la festa major.
En 6. 6 ratllades hem fet? 3. Ai, 3 i de 6. També, sí. Allò es farà l'intercanvi. Val. Allò es farà l'intercanvi. Ah, vale. Queremos llamar a la colla de San Climent de Llobregat, por favor, que se acerquen todos por aquí, porque la comparsa de Villaba Tarrabia les queremos hacer
un pequeño pero a la vez un gran reconocimiento porque se han echado encima esta preparación de semejante fiesta para recuperar una tradición que nunca la podéis perder. Vinga, donem inici amb aquest xupinazo que ens fa l'Àlex Garcia, cap de colla dels geganters de Sant Climent, i comencem la festa!
ara sí, Sant Climent de Llobregat ja és Ciutat Gegantera de Catalunya 2018. Felicitats! Thank you.